el Gianni Cinca, avui amb un personatge que podríem dir que és, no sé si el de la dècada, el del segle, però en qualsevol cas teníem moltes ganes de parlar de la trajectòria vital futbolística, professional també, de Leo Messi. I personal, perquè és una biografia, jo tenia moltes ganes de fer-la, però m'he quedat sorprès al trobar algunes curiositats que m'han sorprès molt. Sobretot és interessant perquè Leo Messi no parla molt i, per tant, segurament moltes de les coses que tu ens explicaràs ens poden sorprendre. Té una explicació, Té una explicació. Té una explicació. Va tenir un principi d'autisme. Té un principi d'autisme declarat molt lleu, però que fa que tingui una concentració extra que es nota quan està al camp a l'hora de fixar-se en una sola cosa. Però, si vols, ho expliquem. Sí. Ho farem amb 6 imatges. 6 imatges. I, com sempre, comencem amb la primera, que acostuma a ser la més important, perquè aquesta és la nonna. Aquesta és la nonna, aquests són els orígens italians de Leo Messi, i aquesta senyora, la Celia Cuccittini, és la mare de la mare del Leo Messi, i aquest és el Leo Messi de petitó. Ai, quina foto tan mona. Comencem-nos a fixar també amb la... És molt esquifit, és un nen petitó, és un nen que ja de seguida va tenir aquests problemes de creixement, però fixem-nos ara en aquesta nonna. Això és la típica història dels italians que se n'han anat a l'Argentina a provar sort. I aquesta senyora és la que justament porta el nen que està obsessionat amb el futbol, als entrenaments, als partits, a tot arreu, perquè el nen jugui. El nen ha de sortir a jugar amb la pilota, però hi ha un problema, que és que els entrenadors, i en aquesta època jugava amb el Grandoli, que era el club de Rosario, on els nens començaven a jugar, els entrenadors no el treien. No el treien perquè feia patir. Perquè era baixet. Feia patir. Deien, si traiem aquest nen, el lesionaran, el desllorigaran, li faran mal, que no li passa res, per tant no el traiem. I aquí és quan apareix el personatge principal de la nonna, la doña Celia, que s'aixecava... Com pot ser que no treguin el meu net? En italià, t'imagina? Porco Dio! T'ha quedat molt bé. Porco Dio! I li deia, exactament, la frase és molt important. Ponelo, que te va a salvar el partido. Ponelo, que te va a salvar el partido. Jo el conec, és el meu net. I té unes habilitats amb la pilota, té unes habilitats que salvarà el partit. Quina frase premonitòria. Efectivament, aquell dia en concret en què va començar a cridar això des de la grada la doña Celia, la nonna del Messi, en Messi sortia al partit tan petitó com era, i la pulga començava a resoldre partits. Començava a escapollir-se i començava a arribar a porteria. S'escapolia per tot arreu i marcava. Aquest dia concret en va marcar 2 de gols que van resoldre el partit del Grandoli. A partir d'aquest moment, en Messi comença a tenir un nom a la ciutat. Comença a pujar. I la nonna, sobretot. I el proper. Per cert, hi ha una imatge, i aquesta imatge del nen és molt important, és gairebé més grossa la pilota que el nen, però és important perquè... Aquí quants anys tenia, se sap, això? Aquí són 5 anys, 6. 5 anys, 6, és molt petitó, i la importància que l'any 98, amb la mort de la nonna d'Alzheimer, va patir un Alzheimer, al final va morir, i l'any 98, quan mor la nonna, en Messi aconsegueix escapar-se de casa per anar a visitar la tomba de la dona que l'ha convertit en un personatge necessari, no es va poder acomiadar. I d'aquí ve que cada vegada que celebra un gol fa un petó al cel amb els braços alçats, és la nonna. Important detall que certament marca... Però també té orígens catalans. Això era per part materna. Ai, mira, ja t'estan enviant... Sento el flabiol. Aquí no falta detall. Per part paterna, els besavis d'en Messi també van viure una història de viatge de Catalunya cap a Buenos Aires, un viatge que van fer milers i milers de catalans a començament del segle XX, i en concret la besàvia paterna de Blancafort, un poble, un municipi ara annexionat a Os de Balaguer, estem parlant de la Noguera, lleidatans, Rosa Mateu Jacé de Blancafort i el besavi de Bellcaire d'Urgell, també la Noguera, lleidatans, Josep Pérez Soler, de Bellcaire d'Urgell, que van emigrar, que per cert, es van enamorar al barco que els portava cap a l'Argentina. El barco anomenat el català, es van enamorar allà, es van casar, i a l'arribar a Rosario s'instal·len, tenen 3 filles, una de les quals, Rosa Maria Pérez Mateu, anem baixant a l'arbre genealògic, es casa amb un tal Eusebio Messi, d'origen italià també, i que tenen un altre fill que es diu Jorge Messi. I aquí tenim el pare de Messi. D'en Leo Messi, i aquí ve aquesta connexió. Aquesta connexió catalana és important
perquè quan els pares comencen a veure que el nen és un crac, diuen on podem anar per costejar tot el tractament hormonal que necessita el nen? A Catalunya. Tiben de familiars lleidatans i comença aquest llarg viatge de retorn a casa. Messi es va sotmetre a un tractament hormonal. Aquí hi havia un problema molt important. En Messi, amb 10 anys, media exactament 1 metre 37 centímetres. Això és una coseta així. Era realment menut, era molt esquifit, tenia un problema a l'hormona de creixement i van decidir tirar pel dret. Van decidir atacar justament amb un sistema hormonal, unes injeccions. Passem a la següent imatge perquè és importantíssima pel que succeirà en els propers mesos. Som l'any 99-2000 a Leo Messi, perquè decideixen atacar el problema realment de front amb unes injeccions a raó de 2.000 injeccions en total que es va haver d'injectar a Leo Messi, 2 per dia durant 3 anys, $35.000, que el pobre pare de Leo Messi no troba la manera de patrocinar. Han de marxar. Troba a la seva pròpia empresa de metal·lúrgia que li costegen durant 1 any i mig. A l'any i mig diuen que ja no podem més. Va amb uns vídeos ensenyant al seu nen. Mireu com marca gols. Aquest nen és el futur del futbol. Costegeu-me, sisplau, patrocineu-me l'any i mig que queda d'injectables, de l'hormona de creixement, perquè som a 1,58 m i necessitem uns quants centímetres més per arribar a una estatura... Que pugui jugar. Que pugui jugar amb unes garanties suficients. I comença el viatge cap a Barcelona. A Barcelona hi ha un personatge que aleshores és el cap del servei tècnic del Futbol Club Barcelona, que és en Carles Reixac, l'àngel de la guarda de Leo Messi, que veu els vídeos, veu el nen com juga i diu... Aquest ens l'hem de quedar. Aquest nen és una meravella. Tot això juga molt bé, aquest nen. Però què necessitem? Necessitem els dòlars necessaris per acabar el tractament hormonal i, sobretot, federar el jugador i fitxar-lo pel Barça. I és el famós tovalló signat per en Minguella, en Carles Reixac i el Jorge Messi, el pare de Leo Messi, que fitxa pel Barça i, en efecte, i aquí comença la història. La resta és història, de fet. La resta és història amb un següent personatge importantíssim, perquè Leo Messi, a més, topa amb gent, topa amb el millor entrenador del món. Topa amb Josep Guardiola. Es troba el millor jugador del món, el número 10, l'any 2008, l'aconsegueix Leo Messi, l'ha tingut Ronaldinho, l'ha tingut Rivaldo, l'ha tingut Romario, l'ha tingut tota la sèrie de cracs blaugranes, però cap com aquest. I què passa? El Leo Messi... Jo estava pensant, és una religió, és a dir, com abans de Messi, no? Abans de Cris, abans de Messi, després de Messi. Abans de M, després de M. Abans de M, després de Messi. Doncs bé, després de M, en Josep Guardiola, en JG, que jo penso que també és una mica abans i després de Guardiola, perquè després tothom ha volgut jugar igual. Absolutament. Quan vas als partits del Mundial, t'has fixat? L'animitat, sí. Això és el tiqui-taca, això és el tiqui-taca, això és el tiqui-taca. El fet que el Messi, a més, tingui aquella capacitat d'avançar-se ve del Guardiola, quan ell mateix diu és que he tingut un entrenador que el que ens deia al vestuari acabava passant. Passava a succeir, que és una mica el que passa quan surt ell, recordant una mica aquella nona que deia ponlo, que aquest nona es resoldrà el partit. La següent imatge, aquí també es van fer molts calés. Aquí també hi ha hagut problemes fiscals, hi ha hagut problemes amb Hisenda, s'han hagut de seure davant dels jutges, d'explicar una miqueta tota aquella milionada, problemes amb els diners, una mica el problema de l'amateurisme, a l'haver arribat en un món increïblement sofert a l'hora de parlar d'economia, però, esclar, aquí hi ha una altra imatge que és encara més important, que és la que tanca el cercle, que és la de la seva dona, la Antonella, que es van conèixer a Rosario des de molt petitons i des de molt petit el Leo Messi ja deia jo em casaré amb aquesta nena. Van passar els anys... I l'amor de tota la vida. Es van casar el 2017, l'amor de tota la vida. Això passa molt poques vegades. Sobretot ara. Jo llegia la història d'aquests dos i pensava, ostres, quants cops passa que coneguis una nena de petit de col·legi, t'hi acabis casant, tenen 3 fills, quan tens això a casa ja pot ploure. I tant. Però quan has tingut això... Ja pot llampegar. Perquè quan has tingut això... Tens una base absolutament segura de vida... Tens un escut i quan, a més, tu mateix ets Leo Messi, llavors ja... Ponelo que te va salvar el partit. Poses el Messi i salva el partit. Veurem què passarà diumenge. Veurem què passarà diumenge, Argentina-França. Gràcies, Genís Cinca. Podem saludar